Música i literatura s'han donat de la mà en l'obertura institucional de la commemoració de l'any Fortuny, un acte per recordar el genial artista reusenc Marià Fortuny, mort a Roma el 21 de novembre de 1874. Ha estat un espectacle de petit format amb música del compositor Alfredo Panebianco i amb la participació de l'actriu Aida Folk, l'historiador d'art Ricard Bru i l'orquestra Camerata 21. També hi ha hagut els parlaments institucionals que han servit per retre homenatge i revisar l'obra de qui va ser considerat el millor pintor català del segle XIX i el més internacional de tot el període. Malgrat que ha estat un pintor molt estudiat, amb molta bibliografia, etcètera, etcètera, hi ha alguns elements que encara potser no s'han aprofundit tant, perquè no deixa de ser un autor contradictori, perquè al mateix temps té aquesta imatge de ser un artista molt perfeccionista. Un personatge referent a casa nostra, però justament aquest any de reconeixement, no, d'aquest personatge, el que ens permet és reconèixer-lo i tornar a saber coses d'aquest personatge històric que no sabíem. El programa d'actes contempla dues exposicions temporals al Museu de Reus, com també un cicle de conferències itinerant que visitarà diverses ciutats vinculades amb l'artista, entre elles Reus, Madrid, Barcelona i Granada. Entre les propostes a la capital del Baix Camp també destaca el cicle Paradigmes, que es durà a terme fins al desembre a Calmassó. La celebració de l'any Fortuny s'inscriu en el conjunt de commemoracions de la Generalitat de Catalunya per l'any 2024. L'objectiu és posar en relleu, recuperar i divulgar la memòria d'aquests fets o persones rellevants que han deixat empremta en el patrimoni col·lectiu dels catalans.